El mar és un fluid dinàmic que interactua amb l'atmosfera i la superfície sòlida del nostre planeta. La seva influència va molt més enllà del medi marí, perquè a més d'actuar sobre la costa, pot condicionar el clima d'àmplies zones litorals. En les zones de climes extrems, l'elevada calor latent de l'aigua ajuda a suavitzar les temperatures extremes de l'aire. Des del punt de vista físic, l'aigua de mar és una dissolució de sals minerals en aigua pura. Aquestes sals provenen de la descomposició de les roques de les muntanyes. Els materials solubles són transportats cap al mar per les aigües continentals. Entre totes les sals minerals que hi ha al mar, la més abundant és el clorur sòdic. Però, a més, també hi ha dissolts nitrats i fosfats, que, tot i que s'hi troben en proporcions més petites, són molt importants per a nombrosos organismes marins. La salinitat de l'aigua de mar és la quantitat de sals minerals que hi ha per quilogram d'aigua. El valor mitjà de tots els oceans és d'uns 35 grams per litre d'aigua, és a dir, un 35 per 1.000. La salinitat no és un valor constant, ja que varia al llarg de l'any i segons les condicions ambientals properes. Per exemple, a prop del litoral, la salinitat pot augmentar per l'evaporació de l'aigua de mar o pot disminuir per l'arribada d'aigua dolça dels rius o de la pluja. A causa de l'evaporació intensa, a les llacunes litorals pot desaparèixer l'aigua i poden formar-se cristalls de sal que van precipitant. És això el que passa a les salines. A l'aigua dels oceans també hi ha dissolts gasos atmosfèrics. A la superfície es produeix un intercanvi de gasos entre l'atmosfera i el mar. El procés té una tendència a l'equilibri. Per realitzar la fotosíntesi oxigènica, els fotòtrofs marins, entre ells el fitoplàncton, consumeixen diòxid de carboni dissolt en l'aigua de mar. Aquesta despesa és compensada amb el pas de CO2 de l'atmosfera al mar. En el cas de l'oxigen és al revés. Al mar hi ha una producció neta d'oxigen, fet que fa que pugui passar a l'atmosfera. L'intercanvi de gasos a la superfície del mar és un procés molt important, ja que ajuda a la disminució del diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, que és un gas amb un important efecte hivernacle. El fitoplàncton actua com a segrestador de carboni atmosfèric i forma part de l'anomenada bomba biològica, que porta carboni des de l'atmosfera fins al fons del mar. El carboni fixat s'incorpora a la xarxa tròfica o bé acaba als sediments del fons. Una de les propietats de l'aigua més fàcils d'observar és la temperatura, que en el mar oscil·la entre els 32 graus centígrads de les zones més càlides i els menys 1,8 graus centígrads de les més fredes. La temperatura disminueix progressivament amb la fondària, però de vegades es forma una capa superficial força homogènia. A partir dels 1.500 metres de fondària, la temperatura és pràcticament igual a tot arreu i se situa entre els 2 i els 4 graus centígrads. Els organismes marins estan habitualment adaptats a unes temperatures concretes. La distribució d'un gran nombre d'espècies està molt influïda per la temperatura, de tal manera que es considera que algunes espècies són indicadores de la temperatura de l'aigua. La densitat de l'aigua de mar és proporcional a la salinitat, és a dir, com més salinitat, l'aigua és més densa i pesa més, però al mateix temps és inversament proporcional a la temperatura, fet que vol dir que amb una mateixa salinitat, l'aigua més calenta té menys densitat que la més freda. Les variacions de densitat són responsables dels corrents marins, ja que l'aigua més densa, és a dir, més pesada, s'enfonsa i desplaça l'altra cap a la superfície, sense que es mesclin entre elles. Aquests moviments originen la circulació de les grans masses d'aigua dels oceans, tant en les capes superficials com en les grans fondàries. Pel fons circula l'aigua més densa i per la superfície la menys densa, sovint sense que es barregin entre elles.
Els corrents ascendents transporten grans quantitats de nutrients cap a la superfície i afavoreixen la proliferació de plàncton. S'anomenen corrents d'aflorament. A l'interior de les coves submarines es poden veure exemples de com aigües de diferent densitat no es barregen. En aquesta cova hi ha filtracions d'aigua dolça, que té menys densitat que la salada. Això fa que es formin dues capes ben diferenciades, la dolça per dalt i la salada per sota. La zona que separa l'aigua més freda i densa de la més calenta s'anomena termoclina. En nedar entre les capes es barregen les dues aigües. Allà on es mesclen es produeix una turbulència que fins i tot dificulta la visió. En la natura, la barreja d'aigües la provoca el vent i les tempestes. A més d'aquestes propietats físiques de l'aigua, el mar és un líquid sobre el qual actuen gran quantitat de fenòmens físics i meteorològics que li donen energia suficient per moure's contínuament i formar no només els corrents marins, sinó també les onades i les marees. En la gran majoria de casos, les onades s'originen per l'acció del vent sobre la superfície de la massa líquida. Això té la seva màxima expressió durant els grans temporals, en els quals les onades poden tenir molta altura. Ocasionalment es poden produir onades de gran poder destructiu causades per moviments de l'escorça de la Terra durant els terratrèmols, com per exemple els tsunamis. L'acció de les onades sobre la costa és contínua. Aquesta activitat va erosionant les roques i modificant els dipòsits de sorra de les platges, amb la qual cosa les onades ajuden a remodelar contínuament el litoral. Un altre moviment del mar que afecta sobretot les zones litorals són les marees. Sobre la Terra actuen forces d'atracció originades per les masses de la Lluna i del Sol. La massa líquida del nostre planeta respon a aquestes forces deformant-se i produint oscil·lacions del nivell del mar que es repeteixen dues vegades en períodes de poc més de 24 hores. En molts indrets, l'amplada de les marees pot ser de diversos metres, fet que deixa espais del litoral sense aigua durant hores. Les espècies marines que viuen a les zones que queden al descobert han d'estar adaptades a resistir aquests períodes diaris de diverses hores de dessecació seguides d'altres d'immersió. No tots els indrets es veuen afectats de la mateixa manera per les marees. Al Mediterrani, per exemple, són de menys intensitat que a l'Atlàntic. En observar aquests submarinistes, crida l'atenció que les bombolles d'aire no pugen verticalment cap a la superfície, sinó que ho fan en un angle d'uns 45 graus. El motiu és que estan dins d'una massa d'aigua que es mou horitzontalment i que s'emporta les bombolles. Es troben en una mena de riu dins el mar. Els corrents marins són grans masses d'aigua que es traslladen per efecte dels vents, de la diferència de densitat i per altres factors. Hi ha corrents freds que porten aigua freda procedent de les grans fondàries cap a zones més càlides. També hi ha corrents càlids que porten aigua més calenta que la del seu voltant. Els principals corrents marins formen l'anomenat cinturó de circulació oceànica, un sistema de corrents que circulen pels oceans. Aquest és un dels sistemes de refrigeració de la Terra. Les grans masses d'aigua s'escalfen als tròpics i es refreden als pols i distribueixen així la calor del planeta. Aquests corrents condicionen els ecosistemes marins dels llocs per on passen, així com el clima de les zones terrestres properes al seu recorregut. Per valorar l'impacte dels corrents marins, comparem 3 punts situats en una latitud geogràfica similar. Per la seva situació, caldria esperar unes característiques semblants, però no és així. El primer punt està situat a la costa de la península de Califòrnia. El litoral de l'oceà Pacífic d'aquesta península està sota la influència del corrent fred de Califòrnia, que té entre 200 i 400 quilòmetres d'amplada i es mou a una velocitat de 0,25 metres per segon. Aquí la temperatura superficial de l'aigua oscil·la entre els 20 graus a l'estiu i poc més de 7 graus a l'hivern.
Aquestes temperatures impedeixen l'existència dels esculls de corall que hi ha al Carib a la mateixa latitud. L'aigua d'aquest corrent puja dels grans fons oceànics i porta gran quantitat de nutrients cap a la superfície. Això fa que hi hagi una proliferació tan alta de fitoplàncton que l'aigua pren un color verdós molt característic. Aquest fitoplàncton atrau el zooplàncton, que durant la nit puja a menjar a prop de la superfície. La seva densitat pot ser molt elevada. Són aigües molt productives. L'altre punt es pot situar a qualsevol lloc del Carib. En aquest cas és a l'illa de Cuba. Aquestes aigües estan sota la influència del corrent càlid del Golf, que en alguns punts té una amplada d'uns 1.000 quilòmetres i es mou a una velocitat d'1,2 metres per segon. La temperatura superficial de l'aigua està entre els 22 i els 30 graus, fet que permet el desenvolupament de gran quantitat de coralls i d'una fauna tropical, tant d'invertebrats com de peixos, que viu associada als esculls. Com que no és un corrent ascendent, no porta quantitats altes de nutrients i, per tant, hi ha poc fitoplàncton i poques algues, cosa que fa que pugui haver-hi visibilitats superiors als 30 metres. A les Illes Canàries hi arriba un corrent fred que té un front d'uns 500 quilòmetres. La davallada de temperatura de l'aigua es deu a afloraments d'aigua profunda que es produeixen a prop del continent africà. La temperatura de l'aigua se situa entre els 19 i els 26 graus, uns valors suaus, però que encara impedeixen la formació d'esculls de corall, tot i que ja permeten la presència de certs organismes típics d'aigües càlides, com són el peix trompeta o la garota Diadema antillarum, components habituals de la fauna del mar Carib. Hem vist com la dinàmica marina, amb el desplaçament de grans masses d'aigua freda i calenta, és la principal responsable de la distribució dels grans climes terrestres.